Crec que ha arribat l'hora de parlar ja de videojocs en català, així que anem a seure. Vull parlar-vos dels meus videojocs preferits en català, ja que és com, desgraciadament, un sector una mica reduït del món dels videojocs, doncs anem a destacar una miqueta aquells que estan en català i que molen molt. Potser aquest vídeo us ajuda, no ho sé, però anem amb els meus preferits. I com no sé el vostre nivell de retenció, començarem amb el meu preferit. Preferidíssim. És el joc que recomano absolutament tothom. Soc una punyetera pesada amb aquest videojoc, però és que a mi em sembla una barbaritat i és l'Ugly. Com diu el nom, significa lleig i és una mica el que gira al voltant la història del personatge, no? És un personatge lleig, com si sol, sembla una patata, però és la meva patata. I és un joc de nivells, de puzzles, de trencar-te molt el cap i no trencar el mirall, per dir-ho d'alguna manera. I és que tot gira al voltant d'un mirall amb el qual et pots teletransportar al seu reflexe. Aleshores, és com que has de calcular molt bé on poses el mirall, on et teletransportes, per passar-te els diferents nivells. També hi ha bosses, cosa que al final doncs, li afegeix aquest punt de repte, és a dir, quan ja t'has acostumat molt als minijocs i ja has pillat la dinàmica d'aquests nivells, perquè al final van canviant i et van afegint noves dinàmiques, quan ja t'has acostumat, surt un boss. Aleshores, està guai. I, òbviament, si parlem de videojocs en català, hem de parlar dels de Nova d'Estudio, que són el Gris i el Neva. Sí que és veritat que crec que pel Gris, el Gris no està en català, però el Neva va sortir, i no va sortir en català, i ens vam posar tots les mans al cap de rotllo, com esteu fent això? I a la setmana van treure l'actualització al català. És a dir, ja estava planificada, simplement que va trigar més en sortir. Això és el que jo recordo. No m'enfocaré tant en el Gris, pel fet que no està en català, però haig de dir que una de les coses que m'agrada molt és que al final és com un circuit pel dol i a mi em va arribar molt en un moment en el que jo també estava passant per un dol, per tant és com que em vaig sentir molt identificada amb les fases. I el Neva, sincerament, no té aquest nivell de trencar-te el cap com l'Ugly, cosa que s'agraeix moltíssim, però sí que és veritat que té com aquest patiment constant, té una tensió que t'aporta moltíssim la música i l'estètica i que per mi és una obra d'art. O sigui, per mi parlar d'aquests dos videojocs és parlar d'obres d'art. Se m'ha acabat l'espai a la SD mentre parlava del Neva i s'ha posat a xiular ara el meu company de pis, el meu veí. Què? No veus que estic gravant, tio? Estava parlant que el Neva al final et porta les emocions on vol i a mi em sembla impressionant que un videojoc pugui fer tot això. L'art, o sigui, el joc en si i la música. Barbaritat, barbarité. I últimament el joc que m'acompanya per les nits abans d'anar a dormir és This Is Taken, que és perfecte per fer uns nivells abans de fotre la clapada històrica, perquè bàsicament és un joc on has de seure els passatgers d'un bus en el seu lloc perfecte, és a dir, cada passatger té com unes condicions, doncs a mi no m'agrada seure'm al mig, no m'agrada el passadís, vull seure'm a la finestra, no m'agrada seure al costat d'una persona que faci pudor. Hi ha tot de condicionants, els quals van variant a mesura que, òbviament, vas passant els nivells, i és un puzzle bastant tranquil·let, per fer uns nivells així tranquil·leta, i no sé, m'agrada molt fer-los com abans d'anar a dormir, perquè és un videojoc molt lleugeret, perfecte per estones curtes. I realment aquests són els meus 3 videojocs preferits. La resta sí que és veritat que els he jugat i em semblen guais. Aleshores, bàsicament passem a mencions especials. La primera menció que haig de fer és l'Endling. Aquest videojoc m'ha fet patir com una mala cosa, o sigui, no té cap mena de sentit el que m'ha fet patir l'Endling. Bàsicament ets una guineu en un món postapocalíptic i ple de gent molt dolenta. És una crítica bastant al comportament humà, però, clar, ets una mare guineu amb unes cries de guineu i les has de mantenir totes vives. Tu saps lo difícil que és això? Rotllo, és que era puto impossible. Tio, a mi que se'm mori una ja m'enfonsa, però que se'm morin dos... Bueno, total, que si se't moren totes les guineus, les cries de guineu, cosa que us dic en sèrio, que no és... O sigui, no és gens fàcil mantenir-les en vida. És que hi ha moltes tonteries. De sobte t'apareix un puto corp, bueno, no un corp, sinó un ocell i t'agafa una. I tu, què? Bueno, total, que si se't moren, és com que has de tornar enrere. I ja que estem fent mencions especials, fer una menció especial d'un videojoc que sortirà i que vaig provar el Saga passat, de fet teniu el blog penjat, que és un Sant Jordi de paper, o sigui, estic... Des del dia que el vaig provar,
que l'estic esperant. Perquè, o sigui, m'agrada molt el fet que sigui així de paper, rotllo Paper Mario, però, a més, com tota la història, te la coneixes i és com, uau. És una representació de la cultura catalana molt heavy, molt guai. I el disseny en si dels nivells també em va agradar molt, així que em moro de ganes de que surti. O sigui, estic, t'ho juro, porto esperant des del dia que vaig provar. Li vam fer molt de hype, crec que al blog del Saga, ara no ho recordo, però jo sé que vaig sortir d'allà només pensant en aquest videojoc. I per acabar, recordar-vos que mireu la pàgina web de joc per buscar videojocs en català. Teniu com categories per buscar-los i és que mireu, puc seguir baixant, hi ha molts i per tots els públics. Aquí estan inclosos, per exemple, els de 3CAT, hi ha alguns sobre Metro Simulator, o sigui, hi ha coses molt divertides, així que jo us recomano que us passeu per la web de videojoc i proveu videojocs en català. Aquests que us he nombrat són alguns que jo m'he gaudit moltíssim, altres que m'han semblat que estan guais però que potser no eren del tot per mi. I ja està, qualsevol cosa, també penjo vídeos de videojocs al meu perfil d'Instagram i de TikTok. I ja està, i sembla que el meu ocell m'ha deixat acabar el vídeo. Així que un petó i fins al proper vídeo. Ciao!